Aquests dies, Samuel Eto'o ha retornat als terrenys de joc després de 4 mesos lesionat. Ho ha fet curiosament en la setmana en què es compleixen 10 anys de la seva arribada a terres europees, quan amb 15 anys va ser fitxat pel Real Madrid. Una dècada després, Eto'o va camí de superar fins i tot el record deixat per Roger Milla. Us explicarem qui és Roger Milla. Roger Milla va ser escollit l'any passat el millor jugador africà de tots els temps. La seva història és certament curiosa, diferent. Després d'una llarga carrera a equips modestos, sobretot al futbol francès, va convertir-se en l'icona del futbol camerunès i africà quan ja tenia 39 anys. Llavors jugava a futbol a la petita illa de Reunión, quan el president del Camerun, el polèmic Paul Biya, va demanar-li que tornés a la selecció per jugar al Mundial d'Itàlia 90. Una decisió política que va ser tot un encert. El Camerun va ser la revelació del torneig i Milla va fer gols històrics per al futbol africà, que per primer cop va tenir un equip als quarts de final de la competició. Era una selecció expeditiva, com va comprovar l'argentí Claudio Paul Caniggia en el partit inaugural jugat a Milà, guanyat pel Camerun per 1-0. Però era un equip amb màgia i el lideratge del veterà Roger Milla, autor de 2 gols inoblidables a Colòmbia en el partit de vuitens de final, pispant la cartera a l'excèntric porter René Higuita. 4 anys més tard, als Estats Units, Roger Milla es convertiria en el jugador més veterà en marcar un gol en la fase final d'un Mundial. Era el 1994 i tenia 43 anys, quan li va fer aquest gol a Rússia. Llavors, ja era un futbolista mediàtic conegut arreu del món que va promocionar la seva pròpia imatge com a símbol del futbol del tercer món. La història de Roger Milla, però, també té una part fosca i serveix per recordar què passa quan es té massa poder. Després dels Mundials, el jugador camerunès no va perdre el control dels seus actes, tot el contrari, va ser massa conscient de tot el poder que tenia en les seves mans. Per exemple, va començar a cobrar molts diners a qualsevol mitjà de comunicació que el volgués entrevistar. També es va negar a jugar a la majoria de clubs que li feien ofertes si no li pagaven prou diners i va ser fins i tot capaç de demanar un preu econòmic per jugar partits amb fins benèfics. I al seu Camerun natal, el jugador també va saber utilitzar el poder que tenia, per exemple, aconseguint favors del president del país, Paul Biya, qui governa amb mà de ferro des del 1982. Quan Paul Biya, per exemple, va organitzar les primeres eleccions democràtiques amb la participació d'altres partits polítics, el 1992, va recórrer al jugador perquè fos la cara de la seva campanya electoral i li va donar bons resultats, doncs va guanyar. Ara, va perdre la democràcia. La set de protagonisme de Milla fins i tot el va portar a organitzar un torneig de futbol destinat a recollir fons per les tribus de pigmeus al Camerun, tradicionalment marginades. Milla, però, va consentir que els pigmeus que havien de jugar als partits fossin tancats a l'estadi sense aliments sota vigilància policial, perquè creia que eren indisciplinats i sense menjar serien més dòcils. Així els pigmeus van acabar jugant un torneig en què el públic es reia d'ells i en què el mateix Milla va completar el show fent de cantant. Anys més tard, els pigmeus, lògicament, van rebutjar de jugar de nou un torneig inventat per Milla, que pretenia fer-los jugar contra bosquimans de Botswana. Roger Milla, qui va ser gran gràcies al futbol, va perdre el cap, el control i també el respecte per als altres. Sempre us diem